companys del partit, de la comarca, alcaldes, una salutació especial per al nostre secretari d'Organització de País, Alfred Boix, que ens acompanya esta tarda. I bona tarda, benicarlandos i benicarlandes, perquè els més importants sempre se diuen los raders, los benicarlandos i les benicarlandes. Sempre és un plaer poder acompanyar-vos. Gràcies a tots per estar avui ací a escoltar les propostes dels socialistes de Benicarló i dels socialistes valencians per als propers 4 anys de govern socialista a la Generalitat. Mireu, estem davant d'unes eleccions molt importants i encara que jo soc d'aquestes persones que pense que totes les eleccions són importants, esta vegada, per als valencians i per a la gent de Benicarló, són més importants que mai. I per què? Perquè necessitem passar pàgina de 20 anys de mala gestió i de corrupció a la Generalitat valenciana. Perquè el govern del PP a la Generalitat i la submissió de Fabra estos últims 4 anys a Rajoy ens ha portat a una situació de desfeta ètica, econòmica i social. Perquè aquestes eleccions han de valer per canviar el rumbo de la Generalitat. En un govern que liderarà Ximo Puig, o acabarem de perdre tot allò per lo que tots els que esteu ací heu lluitat durant molt de temps, l'educació, la sanitat o els serveis socials. Perquè necessitem, amics i amigues, que se facin polítiques des de la Generalitat que fiquen per davant a les persones, però a totes les persones i no als amiguets de sempre. Perquè necessitem un govern que tinga solucions per als problemes que té la gent i que no s'escude detrás de la crisi per dir que no pot fer res, com fa el Partit Popular. I perquè necessitem que aquestes solucions siguin urgents, perquè els problemes que té la gent són urgents i necessiten solucions urgents, amics i amigues. I els socialistes, i ho dic alt i clar, som els únics que podem oferir solucions per a la majoria dels nostres veïns, perquè tenim un candidat, el nostre company Ximo, que és l'únic que coneix aquest potencial que teniu a Benicarló i que tenim en aquesta comunitat i que sabrà liderar aquest procés per a garantir un futur digne per a tots. Mireu, en els successius governs del PP han passat moltes coses, però vaig a ressaltar-ne unes quantes. Ens vam quedar sense caixes d'estalvi, ens vam quedar sense indústries i les retallades en serveis socials, en educació i en sanitat són sangrants. I vaig a explicar-vos. Teníem 2 de les principals caixes d'estalvi al nostre país, Bancaixa i la CAM, un sistema financer que donava préstecs als nostres empresaris i autònoms per a tirar endavant els nostres projectes, els seus projectes, els projectes dels valencians. Però ja no me'n queda cap. Han buidat els calaixos i les han portat a la quiebra. I com les han portat a la quiebra? Un exemple. Li van donar un crèdit el senyor Olivas. Vos recordeu del senyor Olivas? Va ser president de la Generalitat del Partit Popular. Un crèdit de 180 milions d'euros que li va donar a Bancaixa a una empresa d'un nebot del senyor Cotino, que fins fa 4 dies presidia les Corts Valencianes. Este préstec de 180 milions d'euros era per a comprar uns terrenos a Hongria per a fer un circuit de motos. Ni se va comprar els terrenos per fer el circuit de motos, ni han tornat els diners a Bancaixa. I així fins a 1.700 milions d'euros. I no m'ho invento jo, que ho diu el Banc d'Espanya, amics i amigues. La indústria. Quantes empreses del moble han tancat a la nostra comarca, mentre el govern de la Generalitat mirava cap a un altre costat? Quants de treballadors i treballadores s'han quedat al carrer mentre al govern del Partit Popular no li importava el més mínim, ni els treballadors ni els empresaris del moble de la comarca? Necessitem un govern que tingui una estratègia industrial potent per a recuperar aquests llocs de treball estables
i amb sous dignes. I els socialistes, ja ho ha dit Ximo, ho anem a fer de la mà de totes les universitats perquè allí és on està el coneixement. I necessitem un govern que aposti per la indústria agroalimentària, tan important a la nostra comunitat, però sobretot a Benicarló, que és una terra de gent treballadora, de llauradores i de llauradors incansables i que teniu com a vostra senyera la carxofa de Benicarló. Que heu fet un esforç per tindre un producte diferenciat i de qualitat que heu portat arreu de tot el món i que l'únic que se li ha ocorrit a Alberto Fabra fent la carxofa és llevar les subvencions i les ajudes a la denominació d'origen de la vostra carxofa de Benicarló. Hem de dir prou a tot això. El 24 hem de dir prou a les retallades en educació, en sanitat i en serveis socials, perquè mentre el govern del Partit Popular a la Generalitat comprava per 40 milions d'euros, al mateix temps que comprava una empresa per 40 milions d'euros, que era la que gestionava la Fórmula 1, llevaven autobusos dels xiquets per anar a l'escola, llevaven la gratuïtat dels llibres de text de l'educació bàsica, deixaven de fer escoles i instituts, augmentaven el número de xiquets que podien haver a les aules per a no contratar més professors, no substituïssin les baixes dels mestres de tal manera que els xiquets poden estar 15 dies sense tindre classe. Tanquen habitacions d'hospitals a l'estiu per no contractar més personal per cobrir les vacances dels metges titulars. Imposen un copagament a tota la gent, incloent els jubilats i les persones dependents, sense importar-los que puguen o no puguen pagar-se aquests medicaments. Mils i mils de persones que esperen les ajudes de la llei de la dependència, moltes de les quals, desgraciadament, han mort després de 3 i 4 anys d'espera. No pot ser, amics i amigues, que els polítics que prenen les decisions no tinguin humanitat i tenim que dir prou el dia 24. Quants joves han tingut que emigrar a l'estranger perquè després de formar-se i tindre els seus estudis no poden treballar al seu país? Ens han fet tornar als anys 50 i 60 en què la gent tenia que anar-se a Alemanya i a França per poder emportar-se un tros de pa a la boca. Només he comptat les 3, totes les 3. Però bueno, no patigueu. Ho anem a arreglar. Clar que sí, que ho anem a arreglar de la mà de Ximo Puig, company de la nostra comarca. Hem de canviar les prioritats en les polítiques. Primer, les persones i després tot lo demés. I mira, Ximo Puig, tots els que esteu ací, jo crec que tot el món coneix a Ximo Puig, del que té moltes qualitats i a mi m'agrada destacar-ne 3. Honradesa, humilitat i capacitat de treball incansable. Aquestes 3 qualitats són les que els benicarlandos i benicarlandes i les que els valencians necessitem en un polític per a que pilote la nau del nostre futur, perquè només així podrem aportar solucions justes i per a tots. I mireu, una reflexió. Estos dies se publiquen moltes enquestes que parlen de possibles resultats electorals, diferents unes de les altres. Però hi ha una cosa en la que coincideixen tots. Sols hi ha un partit, sols un, que és capaç d'enviar d'una manera clara i rotunda al PP a l'oposició. I aquest partit se diu Partit Socialista del País Valencià. I bueno, ja vaig acabant, perquè com som 4 oradors, anem acabant. I vos parlava d'honradesa, d'humilitat i de capacitat de treball. Les 3 actituds es donen en cada una de les persones que formen part del Partit Socialista a Benicarló. Que són benicarlandos i benicarlandes que estic segura que ficaran els interessos del seu poble per damunt de qualsevol cosa i que lluitaran tots plegats
perquè hi hagi treball en igualtat per a tots, perquè escoltaran la veu del seu poble per a prendre les decisions, perquè faran una bona gestió per a tots i no per a uns pocs, perquè estimen Benicarló per damunt de tot. Així que, companys i companyes, amics i amigues, molta sort a tots i a totes. A la gent que ens acompanyeu avui, demanar-vos que el 24 de maig ompligueu les urnes d'humilitat, d'honradesa i de treball. Voteu a Charo Miralles i a Ximo Puig, perquè la victòria de Charo serà la victòria de Benicarló i la de Ximo, la de tots. Moltes gràcies. I ara vaig a passar-li la paraula a Adolf Sant Martín, que com dia en el meu discurset, el PP diu que no pot fer una altra cosa perquè estem en crisi i perquè no hi ha diners. Adolf és alcalde del seu poble i ell és la mostra de que se poden fer moltes coses i moltes polítiques per a la gent, inclús en temps de crisi. Adolf, gràcies. Moltes gràcies, Anna, Alfred, Charo, la nostra candidata, alcaldes de la nostra comarca, de Rossell, l'alcalde de Rossell, de Santa Magdalena, de Càlig, de Sant Mateu, futura alcaldessa de Benicarló, jo mateixa com a alcalde de Cervera. Gràcies a tots, companys, companyes, amics i amigues. Anna, m'ha deixat un escàs marge de maniobra per a poder parlar, no? Sobretot en temes autonòmics. Jo pensava centrar-me, ja que ella ha parlat sobre aquestes qüestions, sobre el paper importantíssim, de veres, ho dic com a alcalde, però ho dic també com a ciutadà, el paper que els socialistes valencians, hem de reivindicar a favor dels nostres ajuntaments. Mireu, si per alguna cosa hem d'aprofitar aquesta campanya, que no solament és autonòmica, sinó també municipal, és la centralitat que ha de tenir els nostres ajuntaments en el futur polític d'aquí, del País Valencià. Però no per res, perquè mireu, l'Ajuntament és l'administració, jo diria, més propera, més pròxima al ciutadà. Jo estic convençut que és l'administració que te permet més i millor aplicar el principi de democràcia directa. Però, escolteu bé, hi ha una diferència molt clara entre ajuntaments del Partit Popular i ajuntaments del Partit Socialista, però per l'experiència que te dona els anys. Mireu, els ajuntaments del Partit Popular són una finalitat en si mateixa. D'aquí, i per tot el canvista a nivell del País Valencià, surten els problemes que surten. Tenen cabuda des d'arribistes, especuladors i promotors. Jo sempre els dic que si volen transformar la ciutat que es presenten a les eleccions, però que no ho facin des de darrere. Per això el concepte que tenim els alcaldes socialistes, els companys socialistes dels nostres ajuntaments, és que l'Ajuntament no és una finalitat per a si mateixa. L'Ajuntament és un instrument que ens deposita mitjançant la confiança dels ciutadans als que representem unes sigles polítiques. I un instrument per a què? Per a solucionar més i millor quins són els problemes i les deficiències dels nostres ciutadans. Per tant, que vagi per davant el paper municipalista que reivindiquem tota una sèrie de persones com a administració, perquè administració ho és tot, no és una administració menor, administració central, autonòmica i provincial, i després darrere de tot la local. Pense que és al revés, que hem de potenciar, i això és el que farà el proper president de la Generalitat, potenciar el paper dels ajuntaments. Però ja que reivindiquem el paper dels ajuntaments, jo voldria també aprofitar-ho aquí a Benicarló per a reivindicar, i sobretot, ara que tenim, després de molts anys, la possibilitat d'accedir al govern de la Generalitat, reivindicar un segon procés de transferència de competències, un segon procés de descentralització, perquè ho mereixem els ajuntaments, perquè els alcaldes hem demostrat que som gestors eficaços dels recursos dels nostres ciutadans, perquè coneixem els problemes dels ciutadans, i per això simplement hem de modificar, que és el primer que farem, la llei valenciana de règim local. Per a què? Per a que tota una sèrie de competències que actualment té
tenen les diputacions, i en el cas concret nostre la Diputació de Castelló, passen als ajuntaments i passen a la Generalitat. Per què? Perquè no necessitem institucions intermises entre Generalitat i Govern central i els ajuntaments. Pensem que hem de buidar de contingut el paper que actualment tenen les nostres diputacions. O dia l'altre dia a Traiguera, o dia també a Rossell. Mireu, l'exemple il·lustratiu el tenim en la nostra Diputació Provincial de Castelló. Actualment el pressupost envolta aproximadament els 1,2 milions d'euros. Doneu-vos compte, el 40% d'este pressupost va destinat a funcionaris. Actualment no té sentit que la nostra Diputació Provincial tinga al voltant dels 500 o 600 funcionaris. El que no té sentit és que dediquem 1 milió d'euros anuals per a pagar els 36 assessors que actualment té la Diputació. En tot el que està plovent, en tot el que està caient, en les precarietats, en les deficiències que tenen els nostres ciutadans, no entendran mai com destinem aquests pressupostos per al cosdia, per al tema de la Diputació. I sobretot perquè és una falta de lleialtat institucional brutal. Mireu, dels 130 i pico ajuntaments que existeixen, 135, me pareix, a la província de Castelló, el 25% estan governats pel Partit Socialista. Tanmateix, però, el president actual està signant convenis singulars, és a dir, directament entre el president de Diputació i l'alcalde amb una majoria d'ajuntaments del Partit Popular. Concretament, els convenis singulars se dediquen al voltant del 98% s'apliquen a ajuntaments governats pel Partit Popular. Això no és lleialtat, falta de lleialtat institucional. Per això demanem, me diu, no, és que tenim una aversió a les diputacions. No, el que no té sentit en ple segle XXI, una institució que a més no la vota ningú, això d'entrada, que no té recursos propis, la major part li venen de transferències d'altres administracions, que tinguem aquí una despesa tan important com és la Diputació, que realment ens dona un servei molt poc eficaç als nostres ajuntaments. I aprofitar també, paral·lelament a la Diputació, reivindicar l'assignació de recursos per part de les administracions. Mireu, si som alcaldes és perquè coneixem la nostra realitat, és perquè ens han votat els nostres veïns. Apliquem allò que marca ja el nostre Estatut d'Autonomia, que és el Fons Autonòmic de Cooperació Local. Jo vull saber com a alcalde i els meus companys com a alcalde quins són els criteris que segueixen les administracions per a invertir en els nostres ajuntaments. Evidentment la resposta rotunda per la seva claredat, perquè depèn de l'adscripció política de cada ajuntament com arriben les subvencions a les nostres institucions locals. I per això demanem este fons de cooperació autonòmic que està ja registrat, és a dir, està establert ja en el propi Estatut d'Autonomia, però que no s'ha aplicat mai. Però no per res, sinó perquè els alcaldes demanem uns fons condicionats. A mi no m'ha de dir ningú de València, de Madrid o de Castelló en què tinc que dedicar els diners al meu ajuntament. D'acord amb les meves necessitats i d'acord amb les necessitats dels nostres ciutadans, aplicarem en allò que siga més convenient i que siga més productiu, més rendible des d'un punt de vista social. Per tant, els ajuntaments, els alcaldes, no volen ser una institució menor d'edat. Coneixem les nostres administracions, coneixem la problemàtica dels nostres ciutadans i demanem este segon procés de transferència, demanem esta modificació de la llei valenciana de règim local per a que se li doni el paper que realment han de tindre aquestes institucions properes als ciutadans en un país democràtic com és el nostre. I acabo i finalitze. Per aquestes raons que us dia, perquè ens considerem majors d'edat, perquè demanem allò que és just, perquè demanem administrar els recursos que de forma sempre transitòria ens depositen els ciutadans, també vaig a dir una cosa. En un moment de desafecció tremenda, social, de cara no solament a les formacions polítiques, sinó el que és tot l'establiment polític, jo reivindico el paper del polític. Reivindico el paper del polític honrat. Reivindico el paper del polític tenaç i perseverant, que no té cap altre objectiu que solucionar els problemes dels seus ciutadans.
amb totes les precarietats i deficiències econòmiques que calguen. Però tirem el projecte cap a davant, cap a davant. I no com algunes formacions polítiques que per la seva novetat no s'han presentat a totes les circumscripcions electorals, no s'han presentat llistes a tots els nostres ajuntaments per no cremar determinades marques comercials, jo li dic. Jo us demanaria a aquesta gent, siga Podemos, siga Ciutadans o siga qui siga, que donen la cara davant dels ajuntaments. I per petit que siga, que donen la cara davant dels ciutadans. I que administren allò tan difícil que és, des de la precarietat i des de la deficiència. Però que ho facin. I molt menys vaig a permetre que ningú me doni lliçons de democràcia. Absolutament vaig a permetre-ho. Perquè serem un partit antic, 1879, fundació, però no som un partit vell, en absolut. Perquè és una falta de respecte a tots aquells companys, consellers, regidors, aquelles persones que col·laboren de forma desinteressada per ajudar en cada un dels ajuntaments. És una falta de respecte a totes aquestes persones en donar-nos lliçons de democràcia. Però sobretot a un partit polític que ha fet de la bandera de la solidaritat, ha fet de la bandera de la igualtat, el seu lema de funcionament. No anem a permetre-ho i no ho teniu que permetre, absolutament ningú, perquè som un partit que únicament us tenim a vosaltres per a que pugueu parlar de porta a porta amb els vostres familiars, en qui siga, per a que ens arriben els vots. I per això no anem a permetre-ho en absolut de ningú. Si realment els interessen tant els problemes de la ciutadania, on s'han de presentar primer és a tots i cada un dels ajuntaments. Ajuntaments des de 18 habitants fins a 20.000 i pico, com és aquesta comarca. El que no val és que aquí me presento i aquí no. Aquí sí, aquí no. Perquè no me vull cremar així. Això no és un problema de cremar-se. En absolut. Això és un problema d'escoltar els ciutadans i de donar la cara pels ciutadans. I per això, i acabo, finalitze, des d'aquest municipalisme que ho he aprofitat per a reivindicar-ho avui a Benicarló, demanem la participació de la gent. Demanem la participació de la gent honrada, demanem la participació dels treballadors, d'aquelles persones, la majoria de les quals no saben si arribaran a final de mes. I ho demanem perquè ho podem arreglar, perquè tenim capacitat per arreglar-ho, perquè tenim gent preparada, perquè tenim gent amb experiència, perquè tenim gent que són terriblement tenaços i perseverants a l'hora d'aplicar tota una sèrie de propostes. I per això us ho demano, des d'aquesta senzillesa, jo no us puc demanar altra cosa, us ho demano des de l'esfera del municipalisme, des de l'esfera dels ajuntaments, reivindicar aquest paper com a alcalde tremendament orgullós de ser alcalde del meu poble. Igual que jo obligaria determinades persones a ser alcaldes de pobles menuts, perquè veguen que amb totes les precarietats del món com se pot executar un programa, perquè a vegades amb il·lusió se compensen moltes carències econòmiques i en comprensió encara moltíssima més. Amb la sonrisa, amb l'abraç d'un veí, t'ho compensa tot absolutament. I per això, amb aquesta cara ben alta, amb aquesta bandera, ens presentem en aquestes eleccions locals i autonòmiques. I jo estic convençut que aquestes tres qüestions que he reivindicat aquí, el futur president de la Generalitat, que serà Ximo Puig, ens assentarem ràpidament perquè ho hem de solucionar. I ho hem de solucionar perquè hi ha moltíssims, milers de ciutadans que necessiten que arreglem les coses. Moltíssimes gràcies, un abraç i endavant. Vaig a cedir la paraula a Alfred Boix, és el secretari d'organització del país. Col·loquialment parlant, seria de la locomotora, el segon que està darrere aquesta locomotora que es diu el Partit Socialista del País Valencià. És també candidat a les Corts Autonòmiques, però sobretot és un gran amic meu a nivell personal, però un gran amic de la nostra comarca. Ell mateix també va demanar, diu, no vull anar, ja prou feina té, totes aquestes setmanes vull anar a la comarca del Maestrat, a la comarca d'Esports, per a saludar els meus companys. Què millor que Benicarló per a fer-ho. Alfred, moltes gràcies. Bueno, gracias. Y más que la locomotora, el que va echando el carbón, la locomotora. Pero bueno. Yo tengo que decir en primer lugar que gracias, Charo, para mí es un honor, un placer y una enorme satisfacción estar entre amigos. Ya hace mucho tiempo que compartimos mucha amistad personal con Ana, con Adolf, con Charo y con tanta gente de esta comarca.
incluso con Chimo, que es de esta comarca, porque una de las cosas que digo yo es que vamos a acabar con ese privilegio que tenía el PSOE valenciano, que era tener el único presidente que era de Valencia. Ahora vais a tener el privilegio vosotros que sea de Pau Maestrat, el próximo presidente. Quedan muy pocos días para las próximas elecciones y el día 24 yo me voy a salir del manual porque Ana lo ha cascado entero, el manual lo ha clavado, a dos también, y yo cumplo mis promesas y le he dicho a Charo que iba a acabar enseguida. Y por lo tanto, rápidamente deciros que el día 24 no jugamos mucho. No jugamos mucho. El día 24 tenemos una oportunidad después de tanto tiempo, después de tantos años, después de 20 años. 20 años que han significado, imaginaros, la destroza de nuestra comunidad. Han llenado, aquí que sabéis tanto de muebles, han llenado de carcoma lo que es el estado de bienestar, lo que es el sistema productivo, lo que es la calidad de vida de los valencianos y lo peor de todo, que en muchas ocasiones hemos tenido que bajar la cara por todos los escándalos que van produciéndose día a día. Hoy hacía 45 grados, me lo enseñaban en un WhatsApp en Valencia, yo cuando he salido marcaba 45 también. Pero yo creo que son de vergüenza que se siente por todos los escándalos que todos los días vamos escuchando. Hablabais de las diputaciones. Yo creo que lo mejor a veces no es enemigo de lo bueno, desde el punto de vista que yo creo que con las diputaciones basta ya. Basta ya. Aquí sabéis dónde está el presidente de la Diputación. Sabéis desde dónde va a votar el presidente de la Diputación. El que fue, sabéis de dónde va a votar. Pero mirad lo que pasó con Ripoll y mirad lo que está pasando con Rus, que cuenta dinero escondido dentro de los coches. Esas son las diputaciones. Y por lo tanto, cuando Chimo sea presidente, y lo ha dicho, lo primero que vamos a hacer es regular las diputaciones para que nunca jamás vuelva a ocurrir esto. Y había una cosa que me decía una señora por la calle. Una señora por la calle me decía, ¿pero para qué queremos las diputaciones? Tenemos la Generalitat, tenemos los ayuntamientos, tenemos el gobierno de España. ¿Para qué queremos las diputaciones? Dice, eso es como si yo en mi casa tuviera 3 lavadoras. No hay nadie que tenga 3 lavadoras en casa. Pues eso son las diputaciones, como tener 3 lavadoras en casa. Y cuando hay cosas que no sirven, las cosas se rompen. Y cuando las cosas se rompen, las instituciones se desprestigian. ¿Qué es lo que ha pasado aquí? Porque mirad, estos 20 años, cuando más se crecía en España, más se divertían en la Comunidad Valenciana. Más cachondeo, más fiesta, más Fórmula 1, más obras innecesarias, más sobrecostes, más meter la mano en el cajón. ¿Qué es lo que han hecho estos 20 años? Y ahora es el momento en que todos, el día 24, tenemos que abrir esa puerta a la esperanza. Hace 3 años con Chimo empezamos en el partido una aventura. La verdad es que Chimo es un poco aventurero. Empezamos una aventura que le llamábamos construir una alternativa para la Comunidad Valenciana. Ganar la visibilidad de los valencianos de la comunidad en España. Y lo hicimos sobre 3 ejes. No sé por qué digo 3, porque siempre son 4. 1, cambiar la política. Cambiar la política desde dentro, con ejemplaridad, con honradez, con honestidad. Cambiar las instituciones. Meterle mano al sistema democrático para sanearlo, para regenerarlo. Y lo hicimos incluso en nuestro propio partido. Hicimos unas primarias abiertas e invitamos a todos los ciudadanos a que eligieran quién quisiera que tenía que liderar el proyecto para la comunidad. Y más de 60.000 personas, entre militantes y ciudadanos de la calle, participaron en nuestras primarias, las más grandes de España, las primeras primarias abiertas de toda España. Y eligieron a Chimo Puig para liderar ese proyecto. Porque eso es regenerar la vida política de los partidos. Y eso es lo que hay que llevar a que sea por ley, que lo tengan que hacer por obligación todos los partidos políticos y que no acaben comprando las candidaturas y que no acaben los grupos de poder implicando y mediáticos implicando candidaturas en el juego electoral. Y sobre todo, evitar que los partidos políticos hagan trampas a los ciudadanos en elecciones, porque esa ha sido una de las resoluciones
del Tribunal Superior de Justicia de la Comunidad Valenciana, que ha determinado ya que el Partido Popular en las últimas elecciones hizo trampas y lo hizo con dinero negro para engañaros. Y el segundo eje era hacer mejor lo que sabemos hacer bien. Hacer mejor lo que sabemos hacer bien. Volver otra vez a lo que es nuestro sistema productivo tradicional, pero con inversión pública, para la investigación, para la formación, para la educación, para que las empresas nuestras puedan viajar al exterior con calidad de competitividad, porque el PP está basando toda su campaña, ¿sabéis en qué? En que la economía está mejorando. Y os voy a decir una cosa, la economía está repuntando en ciertos aspectos, pero no han tenido nada que ver ellos. Si está repuntando la economía en estos momentos es por la bajada de los tipos de interés de Europa, donde Rajoy y el PP no tienen nada que ver. Por el tipo de cambio del euro, donde Rajoy y el PP no tienen nada que ver. Por eso está remontando la economía. Pero ¿sabéis lo que pasa? Que nuestra balanza comercial es deficitaria. Es deficitaria, ¿sabéis por qué? Porque nuestra economía, la economía valenciana, no tiene el músculo que tendría que haber tenido para, a lo largo de estos 20 años, haberla hinchado de inversión, de educación, de innovación, de investigación. Eso es lo que no han hecho en estos 20 años. Y eso es lo que hay que hacer. Y por último, el tercer eje, que es la igualdad. Porque cuando, con esta terrible crisis que hemos sufrido, encima los recortes que hemos tenido que soportar, nos han lastrado los derechos. Y cuando te quitan los derechos no hay igualdad. Y vuelven a ser los de siempre, quien tienen las oportunidades y los que no pueden, los que sus padres no pueden pagarles los estudios, los que no pueden pagar a los dependientes, los que no pueden pagar la sanidad, son los que sufren. Y por eso os digo una cosa, por eso ese lema de ahí, lo vamos a arreglar, que mucha gente dice, oye, es un poco hortera. Es la verdad. Queremos ganar para arreglar las cosas. No queremos ganar para detentar el poder como ha hecho el Partido Popular. Queremos arreglar esta comunidad a partir del día 24. No queremos que los niños, unos puedan llevar los libros el primer día de clase y otros un mes después. No queremos que nadie tenga que elegir entre si comprarse las medicinas o poderle dar de comer a su familia. No queremos que nadie tenga que elegir entre un hospital lleno de economistas o un hospital lleno de médicos. Eso es lo que hay que arreglar en esta tierra. Y acabo, que se me calienta la lengua. Acabo diciendo, quedan pocos días. Ayudarnos. Es un orgullo estar en este partido, es un orgullo ser un socialdemócrata convencido. Yo veo a la gente con las ganas que se está moviendo en todos los pueblos, Charo. Yo creo que vas a ser te conozco personalmente, y vas a ser una de las mejores alcaldesas de la Comunidad Valenciana. Te pido, por favor, nuestras familias que nos sufren, que aguanten un poquito más, que ya queda poco, que lo hacemos por los demás y también por ellos. Y por eso, el día 24, amigos, lo vamos a arreglar. Gracias. Si tornés a néixer, tornaria a ser professora. M'agrada molt ensenyar, però també m'agrada veure com els meus alumnes aprenen, aconseguint els seus objectius amb esforç propi. El dia 24 tens dret a votar, un dret que només pots exercir per tu mateix. Et demano que votes per l'educació. Vota per la pesca i l'agricultura. Vota pel turisme, el comerç i la cultura. Vota per la reactivació econòmica. Vota per l'amistat social.
Vota per les nostres festes, costums i tradicions. Vota per l'ocupació. Sabem que, al igual que nosaltres, teniu molt a dir. Voteu per ser escoltats, per la participació ciutadana. Ser professora m'ha ensenyat que mai deixem d'aprendre i la vostra opinió ens importa. Vota per l'Ericarló, vota al Partit Socialista. Bona tarda, amics i amigues, companys dels pobles veïns i de la comarca. Com heu pogut veure avui, hem volgut presentar-vos també el vídeo que hem fet de campanya, del qual ens sentim molt orgullosos. És un vídeo realitzat al 100% per un jove benicarlando que es diu Borja Segarra Bueno i del qual ens sentim, com he dit, molt orgullosos del vídeo, perquè és un vídeo optimista, alegre, és un vídeo on surten tota la part de Benicarló que ens interessa i realment avui vos volíem presentar. En acabar aquest acte no veuran el seu perquè el vídeo no va sortir així a la primera. Vull dir que tenim també una part del making of, una part de tomes falses que és molt divertida que també vos la volem ensenyar. O sigui que al final vos la presentarem. Bé, com diem, amics i amigues, benvinguts tots a aquest acte central de campanya del Partit Socialista de Benicarló. Benvingut Alfred, aquí a les nostres comarques. Espero que te sentigues ben trempat. I moltes gràcies a Anna i a Adolf per les seves intervencions i per les seves paraules. Primer que res, moltes gràcies a Sergio, al candidat de Peníscola, a tots els companys del Partit Socialista de la comarca de Vinaròs i de tots els pobles veïns. I primer que res, com he dit, volia tindre un record, ja que no s'ha dit, però jo sí que voldria tindre un record per el nostre company de la llista de Traiguera que esta setmana ha faltat. De veritat que els companys de Traiguera ho han passat malament esta setmana i des d'aquí volem tindre un record perquè la vida moltes vegades és molt cruel i ens ha deixat esta setmana el número 6 de la llista de Traiguera a les municipals, Armando Bericat. Un record des d'aquí als companys de Traiguera. Però avui estem aquí, a l'estora, aquí al magatzem de la Mar, que té un aspecte magnífic, i per una casualitat, que no sabem per què, el Partit Popular està també a l'auditori el mateix dia i a la mateixa hora. Però ells estan a l'auditori, no sé el que diran, ni m'importa tampoc, però nosaltres aquí venim a parlar de lo que farem i de com ho farem. I això és el que jo voldria transmetre a tots vostres. Venim a parlar una mica de lo que farem si a partir del dia 24 tenim la confiança de tota la gent de Benicarló per a poder governar. Mireu, jo porto a l'Ajuntament, concretament 4 anys com a portaveu municipal, 8 en total de regidora, i en aquests 4 anys de portaveu municipal he pogut conèixer de primera mà
què és el que fa el Partit Popular i, sobretot, què és el que no fa. En este poble, a Benicarló, Alfred, fa 6 legislatures seguides que governa el Partit Popular. 6 per 4, 24 anys que governa el Partit Popular, exceptuant 2 anys de govern socialista que tenim aquí el que va ser alcalde, Enrique Escobar. Com he dit, 22 anys que governa el Partit Popular a Benicarló. En estos 22 anys el poble està com està. Només cal pegar una volta pel poble i vos donareu compte. Cal pegar una volta pel carrer Major, cal veure com tenim el comerç, cal veure com tenim el turisme, cal veure com tenim el front litoral, cal veure com estan les entrades a Benicarló i tantes coses que hem de solucionar. Només cal pegar una volta pel poble per a veure què ha fet el Partit Popular al nostre municipi. En aquests moments, tots els dies que anem als debats de la ràdio i de la tele, perquè ja portem uns dies de campanya electoral, jo me fa gràcia sentir al senyor Manyà el que diu que faran i el que diu que canviaran. Concretament, el senyor Manyà és el que reconeix que en este poble el govern del Partit Popular ho ha fet tot malament, perquè ell en cap moment ha dit que alguna cosa del que han fet bé. Ell ho vol canviar tot ho vol canviar. I sempre comença parlant de la participació ciutadana. I em fa gràcia el senyor Manyà, perquè segurament li han dit que això està de moda i que tots els partits ho portem al programa. I mireu, l'únic partit que ha començat a dir com implantarem la transparència i la participació ciutadana com un dels pilars del nostre programa electoral som nosaltres, som el Partit Socialista. Som els únics que hem dit què farem. I a mi, quan dic que me fa gràcia sentir el senyor Manyà parlant de participació ciutadana, és perquè ho conec de primera mà. Resulta que quan va arribar el Partit Popular a l'any 2007 al govern, el Marcelino Domingo es va carregar tot el tema de la participació ciutadana, tot el tema de l'Agenda 21, tot el tema de la Carta d'Albor que l'Ajuntament de Benicarló havia signat. O sigui, Marcelino Domingo s'ho va carregar tot. En el pressupost municipal cada any destinen 2.000 euros a participació ciutadana, però us puc dir que sobren tots els anys perquè no fan absolutament res. Ni participació ni transparència. Transparència és no fer els plenos per la tele, transparència és no deixar parlar moltes vegades a l'oposició, transparència és reunir-se en qui ells consideren i que nosaltres no sabem què passa en el pla general perquè ells s'han reunit en qui els ha donat la gana. Transparència és no penjar els àudios dels plenos municipals i només penjar les actes com a resumen i tantes coses que des de luego de transparència ni se la creuen ni l'han portat a terme mai. Però ara arriba el senyor Manyà i diu que sí que serà transparent. I per què me'l tenim de creure si ell forma part del mateix partit polític? Esta és el que jo dic sempre al senyor Manyà. Per què me'l tenim de creure? Però el més greu és el tema de la participació. Ell diu que ara donaran veu al poble. Doncs mire, no mos ho creem, però mai, no mos ho podem creure. Perquè nosaltres, en el nostre programa electoral, quan parlem de participació ciutadana, nosaltres diem com ho portarem a terme i com ho farem des del primer dia. Primera, som els primers que hem dit que farem una vegada a l'any un ple debatint l'estat de la ciutat de Benicarló. I este ple el farem a l'auditori i donarem veu a la gent que assistirà. Hem dit també que tots els plenos se retransmitiran per ràdio i per televisió. I a més, la gent que assistirà als plenos també podrà preguntar a l'equip de govern. Hem dit que penjarem a la pàgina web totes les factures, tots els contractes, tots els procediments que inicia l'Ajuntament per a que el ciutadà ho sàpiga. El ciutadà ha de saber exactament en què se gasta l'Ajuntament els diners municipals. I quan parlem de transparència, jo dic que no me crec la del Partit Popular, és perquè en l'últim ple de pressupostos, que nosaltres considerem que és el ple més important de l'any, el Partit Popular el va fer un divendres a les 12 de migdia, sense càmeres i sense públic. El ple més important de l'any. El ple més important de l'any. Ningú se va enterar si no és que després
va voler anar a la premsa escrita, però que no és mai veureu en directe i veureu les intervencions tant del partit que governa com dels partits de l'oposició. El nostre, com he dit, serà un govern transparent, en claritat i en participació. I segueix una participació. A part de donar veu a la gent que acudeix als plenos, a part d'això farem uns pressupostos participatius. Un tant per cent de lo que seran les inversions seran a criteri dels ciutadans. Nosaltres sometrem a votació quines són les prioritats en les inversions municipals. Els diners que ens hem de gastar se podrà votar quines són les prioritats, si primer hem d'arreglar un camí, o si primer hem d'arreglar un parc municipal, o si primer hem d'arreglar un edifici d'estos que ara tenim tancats, perquè no n'hi ha diners, perquè no se destinen diners als pressupostos municipals per a poder invertir-los en arreglar estos edificis municipals. Però no només és la participació important, la participació també és important a través dels consells municipals. Els consells municipals a partir d'ara seran consells participatius, ja no seran consells consultius. Nosaltres, els consells, volem que estiguen no només les associacions de l'àrea d'aquell consell, sinó també el que volem que estiguen són persones que puguen aportar les polítiques que s'han d'implementar en aquests consells. Ara tenim el Consell Agrari, que serà un consell participatiu, tenim un Consell de Benestar Social, tenim un Consell de Cultura, tenim un Consell de Comerç, però aquests consells seran, com he dit, participatius. Allí se decidiran les polítiques que hem de portar l'equip de govern a aprovar. I no només aquests consells, ja ho he anunciat i ho torno a repetir, ne crearem de nous. Crearem un Consell de Joventut, perquè nosaltres som l'únic partit que porta les polítiques de joventut al nostre programa. L'únic partit. I des d'aquest Ajuntament, des del Partit Popular, mai s'han fet polítiques de joventut. Nosaltres crearem un Consell de Joventut, que és el que decidirà les polítiques de joventut junt amb la regidoria de joventut. I crearem un casal jove, imprescindible. Tots els pobles del nostre tamany el tenen, on hi haurà espais d'oci, espais de participació i espais on la joventut podrà reunir-se i tindre unes polítiques. Però a més, allí hi haurà tot el que són totes les polítiques des de la regidoria de joventut en qüestió de vivenda, d'ocupació, en qüestió de treball, en qüestió de cursos, en qüestió d'informació sobre treballs a Europa. Tot això tindrem dins del punt d'orientació juvenil que estarà dins del casal jove. Aquestes són les polítiques de joventut. Nosaltres apostem per la joventut d'este poble i, des de luego, crearem un Consell de Joventut fet pels joves i per als joves. I, a més, també crearem, ja ho he dit, un Consell de Xiquets. Un Consell de Xiquets, perquè considerem que els xiquets són el futur. I des del Consell Municipal de Xiquets, on hi haurà xiquets que de 5è i 6è, ja he dit com ho farem. Per això vos dic que les polítiques són polítiques concretes les que nosaltres portem al programa electoral. Este Consell de Xiquets que ens servirà per a educar per a la ciutadania en aquests xiquets del nostre poble, en aquests xiquets els que es podrem serà ja orientar de cara a les polítiques de conservació medioambiental, de mentalització, d'educació per a la ciutadania, en una paraula, i aquests xiquets podran participar en la política municipal i decidir què és el que se pot fer per ells des del govern municipal. Este serà també un altre consell i sobretot un consell d'urbanisme. Creiem que és prioritari. S'ha acabat l'opacitat, s'ha acabat el cristal negre que hem tingut des que hem arribat. Mireu, ho dic moltes vegades. Jo fa 8 anys que estic a l'Ajuntament i només hem tingut 2 reunions del Pla General. Una en juny del 2012 i una altra en juliol del 2014. No sabem en quin punt està el Pla General de Benicarló. Un Pla General que és prioritari per a decidir cap a on anem. Un Pla General que ha de decidir, ha de crear sòl industrial, que en aquests moments no en tenim gens. I tot això del Pla General ve ara per el segon pilar que nosaltres volem explicar, que és el pilar de la reactivació econòmica. El pilar de la reactivació econòmica. I el Pla General pot ajudar a la reactivació econòmica del nostre municipi. Este Pla General que, com he dit, no sabem per què no s'ha aprovat, perquè no hem tingut reunions de seguiment i des de l'any
que es va presentar i que després, l'any 2010, va arribar el document de referència des de la Generalitat dient quines eren les polítiques a seguir, torno a repetir que nosaltres en aquests moments no sabem res. Però el més greu són les declaracions del consellal d'Urbanisme del nostre Ajuntament. El senyor Pedro López va dir ara fa pocs dies que el Pla General no s'havia aprovat pels compromisos en els veïns de la Costa Nord. Això considero que és realment greu, perquè resulta que aquí reconeix ell que hi havia uns compromisos. I aquests compromisos eren compromisos electorals. Vota que a canvi t'arreglaré el teu. I això és molt, molt greu. No se pot consentir paralitzar el desenvolupament urbanístic d'un poble per uns compromisos electorals del Partit Popular de no sabem de quina manera. I això ho han dit ells, no ho dic jo, però això realment és molt greu. I com en aquests moments no sabem en quin punt està el Pla General, però nosaltres sí que ens creiem que aquest Pla General ha de continuar fins a la seva aprovació, perquè és el que ha de determinar el futur del nostre municipi i reactivaria econòmicament l'economia, perquè n'hi ha demanda de lo que és vivenda unifamiliar, que n'hi ha molta gent que ara té solars i no pot construir perquè allò no està ordenat urbanísticament. Això és el primer que s'ha de fer, perquè ara arriben noves formacions, com antes aquí s'han nombrat, de gent que diuen que no són de dretes, però que nosaltres els coneixem. Nosaltres els vam veure abraçats a Marcelino el dia que va guanyar les eleccions i ara estan formant part d'altres grups polítics que es presenten a les eleccions per arreglar el poble. No, senyores, que ja els coneixem, perquè nosaltres els vam veure abraçats a Marcelino i els vam veure quan col·locaven pancartes a la Costa Nord dient que Marcelino Domingo era el millor alcalde de tots. Aquestes formacions noves que ara venen a solucionar els problemes de Benicarló, no sabem si a solucionar els problemes de Benicarló o a solucionar els problemes d'ells, i que diuen que no són del Partit Popular, però ho dissimulen molt bé, perquè torno a repetir que nosaltres els vam veure col·locant pancartes dient que Marcelino era el millor alcalde i agarrats del coll de l'alcalde quan va guanyar les eleccions, ara resulta que volen arreglar Benicarló. I mireu, quan nosaltres parlem de reactivació econòmica en el nostre programa, ja he dit que un dels pilars serà l'aprovació del Pla General, però també un altre dels pilars és apoyar el que és el sector primari del nostre municipi. Nosaltres tenim una agricultura que és l'enveja de la comarca, de la província i de la Comunitat Valenciana. Una enveja. I tenim un sector pesquer que està passant-lo malament. Per què? Perquè per tots els caps i cantons els donen. Manuel, que tinc aquí el president de la cofradia, queixant-se de tot el que els fan i que no els deixen treballar. I això no pot ser, perquè la gent l'únic que vol és treballar i guanyar-se la vida honradament. I torno a repetir, el sector primari, que ara diuen els del Partit Popular que també el volen apoyar, no, els que l'apoyen són nosaltres. I la demostració és que jo he posat de número 2 a Domingo Roca, llaurador de Benicarló. Domingo, que és una persona que coneix el sector agrari millor que ningú, és qui millor pot portar la regidoria d'Agricultura i Pesca, perquè a més, l'amistat entre Domingo i el president de la cofradia farà que treballem colze a colze i que poguéssim solucionar tots els problemes. I realment, aquest és el sector que s'ha d'apoyar, però no ens podem oblidar de la indústria, del comerç i del turisme, altres pilars de la nostra economia. I quan parlo d'això, dic que la indústria hem d'apoyar les empreses que n'hi ha. Mireu, l'altre dia se va publicar un estudi on dia que Benicarló estava dins de les 10 ciutats més vulnerables d'Espanya. No de la comarca, ni de la província ni del País Valencià, de les 10 ciutats més vulnerables d'Espanya front a la crisi. I això, clar, quan ho llegeixes, se te posen els pèls de punta. Què vol dir això? Doncs que a Benicarló no s'han posat els pilars per a sortir de la crisi. No s'ha diversificat l'economia, no tenim sòl industrial. Benicarló, quan tenia 15.000 habitants, Alfred, tenia 3.000 llocs de treball en la indústria. Teníem un comerç que era l'enveja de la comarca i ara resulta que les empreses han anat tancant. Tenim la indústria química que segueix encara molt potent aquí a Benicarló, però de 3.000 llocs de treball en la indústria ja no me'n queda pràcticament cap. Con lo qual, això és el que ha fet el Partit Popular. Estos anys que tu parlaves de que a nivell de País Valencià s'han posat totes les, com se diu, tots els ous al mateix paner,
que s'ha apostat per los grandes eventos i per l'economia especulativa de la construcció i no s'ha apoyat al sector industrial ni al sector primari, és el que tenim, que resulta que els pobles han anat tancant les seues fàbriques i que ara tenim tots els treballadors a l'atur. Tenim 3.000 parats a Benicarló i aquestes persones volen una solució. Però quan jo sento al senyor Mañà parlant del sector turístic i diu volem un turisme de qualitat, jo realment el que me pregunto és si el senyor Mañà se pensa que estem a Montecarlo, a Sotogrande o a Portobanús, perquè realment un turisme de qualitat no sé el que és. Nosaltres vivim a Benicarló i estem molt orgullosos del nostre poble i tenim el que tenim. I el que tenim ho hem de potenciar i posar-ho en valor. I hem de procurar que Benicarló sigui una potència turística, perquè al costat tenim a Penyíscola, i Penyíscola és una ciutat eminentment turística de les més importants del País Valencià. I el sector turístic benicarlando s'ha d'aprofitar d'això i mai s'ha aprofitat, però és que tenim que posar en valor el nostre. I què és el nostre que hem de posar en valor? Primer que res, les platges. Nosaltres hem d'arreglar les platges i les arreglarem. Com diu el lema, ho arreglarem, però des d'Aiguaoliva fins a la ratlla del Terme en Penyíscola. Les nostres platges no poden estar en l'estat en què es troben en aquests moments. Nosaltres, com bé sabeu, l'Ajuntament només arregla la platja del Morrongo i la platja de la Mar Xica. No, no. Nosaltres hem de posar en valor totes les platges, tindre-les arreglades, tindre-les en serveis, en dutxes, en passarel·les, en llocs on se puguen vendre begudes i gelats, posar-ho al servei dels turistes i de la gent de Benicarló. Però, com he repetit, totes les platges, des d'Aiguaoliva fins a la ratlla del Terme, perquè ara les tenim abandonades i només ens preocupem de les de Morrongo i de la Mar Xica. Nosaltres les arreglarem totes. Però qui diu això, nosaltres tenim, com he dit antes, un sector agrícola amb uns productes excel·lents i un sector pesquer també. I com tenim uns productes excel·lents, els hem de saber promocionar. I tenim uns restaurants de primera línia. Tenim a Benicarló una gastronomia excel·lent i això ho hem de potenciar, la nostra festa de la carxofa, els nostres restaurants i la nostra gastronomia. I tenim unes festes de primera línia que comencen al gener, en Sant Antoni, en la festa de la carxofa, després ve Setmana Santa, després ve Sant Gregori, després venen les falles, antes de Sant Gregori venen les falles, i després ve les festes patronals. I tot això és el que hem de promocionar del nostre poble, a més de tota la riquesa patrimonial i cultural que tenim, que ara la tenim abandonada. I per això què cal? Treballar. Treballar, treballar i treballar. I des de luego la nostra capacitat de treball està més que demostrada, la d'ells no. Apoyant el que s'ha fet bé, no vaig a dir que tot s'ha fet malament, hem apoyat el menjador social. Com? Col·laborant econòmicament i en el nostre treball. I per supost que el seguirem apoyant, però n'hi ha coses que s'han de millorar. S'han de millorar. Nosaltres tenim una frase al nostre programa electoral que és ningú sense res a Benicarló. Hi ha gent que ho està passant malament, molt malament, i el Partit Socialista els ha de donar suport. I els ha de donar suport creant llocs de treball i els ha de donar suport ajudant a aquelles persones que per alguna dificultat no poden trobar llocs de treball. Però mireu, en aquest punt m'agradaria també parlar de tota la política d'ocupació que ha fet el Partit Popular en aquests anys de govern. La política d'ocupació ha sigut zero, però zero. Hem tingut una regidoria de promoció econòmica. I sabeu què ha fet? No res. Sabeu què n'hi ha destinat al pressupost municipal, que és 20 milions d'euros per a promoció econòmica? El regidor de l'àrea que ha cobrat 1.800 euros al mes bruts gestiona 70.000 euros. Aquesta ha sigut la política del Partit Popular en promoció econòmica. Sabeu quants de tallers d'ocupació s'han creat en aquests 4 anys? Un, fa 3 mesos, que han arreglat Sant Gregori. Això ha sigut un taller d'ocupació, però només se n'ha creat un. Sabeu quantes empreses s'hi van poder acollir en aquell pla conjunt de les administracions que eren de la Diputació, de la Generalitat i dels ajuntaments? 0 empreses. 0. Això és el que el Partit Popular li preocupa a la gent que no té treball. Res. Nosaltres vam fer propostes i les vam portar. Nosaltres vam fer propostes en el sentit de que en aquests 70.000 euros que tenien, més una part de turisme, més una part de comerç, que eren partides, o sigui, eren regidories que estaven ben dotades econòmicament, però que no mos lluís en absolut, en tot això fer plans d'ocupació, crear contractes per a aquella gent que no té treball des de fa molt de temps i en aquests diners poder arreglar infraestructures. Tenim les sedes del carrer Vinaròs que donen pena i qui diu les sedes del carrer Vinaròs tenim les façanes del carrer Major que dona pena.
M'he deixat antes, i perdoneu, tot el tema de comerç. El tema de comerç és escandalós en aquest municipi. Només cal que ens peguem una volta pel carrer Major. Només cal que veiéssim com estan les botigues, com estan els locals tancats. És que no s'ha apostat pel comerç. No s'ha apostat pel comerç. I l'exemple més clar de que no s'ha apostat pel comerç en aquest poble és el tema del centre comercial. Aquestes són les polítiques del Partit Popular. I com ho he dit, nosaltres ho arreglarem. I com ho arreglarem? Primera, posant-nos a treballar en els mateixos comerciants, apoyant els que hi ha, però també promocionant els nostres carrers i el nostre casc antic de cara a totes les empreses que es vulguin establir al centre del poble en incentius fiscals, en fent un banc de locals i intermediant per a que puguen vindre aquí algunes franquícies que puguen dinamitzar el centre del poble. Com us dic, les propostes són concretes i vos convido a descarregar-vos el programa electoral de la nostra web. Però m'havia quedat antes, en el parèntesis del comerç, en el tema del benestar social, en el tema de la promoció econòmica. Com vos he dit, el que al Partit Popular li preocupa als pares del nostre poble és res, res. Recordo una vegada que el nostre regidor de promoció econòmica va dir que fent un contracte de 6 mesos a algunes persones que en això no solucionaven res. Doncs mire, senyor Urquizu, per la gent que fa molt de temps que no treballa, un contracte de 6 mesos on pugui portar un jornal a casa és molt, molt. I els temes estos dels tallers d'ocupació i dels plans d'empleo haurien d'estar contínuament a l'Ajuntament, de manera que nosaltres ho posarem en marxa, que la gent que fa temps que no treballa i que damunt no cobra cap subsidi puguen treballar, puguen prestar uns serveis, perquè en aquest poble n'hi ha molta feina i moltes coses per arreglar, i això és el que posarem en marxa. Vam proposar també que se fes un pla d'ocupació per arreglar vivendes dels bancs, per a poder posar-les a disposició d'aquelles persones que han estat desocupades de la seva casa perquè no han pogut pagar, en un plan de vivenda social que també portem, molt ambiciós. Ens van dir que això, jo crec que no ens van ni contestar, de filo, no ens van ni contestar. Però també hem denunciat la situació del geriàtric i gràcies a nosaltres ara se n'han donat vergonya i han licitat les obres, perquè estem fa 4 anys detrás de que aquelles persones que estan allí tinguin una vivenda digna. Però el que també tenim al nostre programa és que apostem per la discapacitat. També apostem per les discapacitats. I tot el tema de benestar social, nosaltres hem d'estar al costat de la gent que pateix, al costat de la gent que no té res. Tenim una altra frase important que és Benicarló, ciutat lliure de desnonaments. Recordo l'altre dia que vaig anar a una entrevista i l'entrevistador em va preguntar si això ho podem fer. Doncs mire, sí. Des de l'Ajuntament podem no enviar a la policia local a que desallotge a ningú de casa d'ell. Podem. I podem mediar en els bancs, en reunions a 3 bandes, per a que les vivendes que tenen els bancs se posen a disposició de lloguer social i que aquestes persones que no tenen casa, a través d'un lloguer que mai sigui més gran que el 30% de lo que cobren, puguen tindre una vivenda digna. I això ho farem i ho portarem a terme. I una altra cosa que farem i que ha fet el Partit Popular en aquesta legislatura és embargar les ajudes d'emergència. Alfred, aquest Ajuntament de Benicarló ha fet una cosa que és cruel, i és que a les persones que no tenen res i que se'ls va concedir una ajuda d'emergència, ajudes que estic parlant de 150 euros, de 170 euros, si tenien un deute en l'Ajuntament, els ho han embargat i els han deixat sense res o els han deixat en 40 o 50 euros. Això és crueltat. Nosaltres posarem que aquestes ajudes són inembargables. Mai més se tornaran a embargar les ajudes d'emergència. Mai més, perquè això és realment cruel. Si una persona... Si una persona no té per mitjà, menys té per a pagar un impost de vehicles que potser deu des de fa temps, o el rebut de la recollida de basures de 39 euros. És cruel i això serà inembargable. Però a més també tornarem a posar en marxa el servei de la teleassistència. La teleassistència, recordeu que la Diputació la va llevar i alguns ajuntaments, com l'Ajuntament de Sant Mateu, on la nostra alcaldessa va dir jo continuaré pagant la teleassistència, va continuar pagant a les persones que tenien necessitat, perquè viuen a soles a casa, este servei tan necessari. Doncs mireu, aquí a Benicarló es va llevar a tots,
i es va canviar per un servei de teleajuda, que no és el mateix, no és el mateix la teleajuda que la teleassistència. Nosaltres la tornarem a posar. Per a aquelles persones que viuen tot soles a casa i necessiten aquest servei, és un servei imprescindible. I per supost que, com he dit, continuarem apoyant tot el que fins ara s'ha fet bé, perquè sempre, i no me canso de dir-ho, tenim un equip social de base que treballa a la Farola, que és l'Enveja. I des d'aquí tot el meu suport als tècnics de benestar social de l'Ajuntament de Benicarló. I com he dit, apostem per la discapacitat i nosaltres farem que Benicarló sigui una ciutat 100% accessible, perquè farem un pla integral d'accessibilitat, un pla integral i no el que s'ha fet ara, que és una cosa per a callar els discapacitats d'una manera que s'ha fet que només és per als 4 carrers que puguen callar en aquest tema. No, nosaltres farem un pla integral on tots els edificis municipals estaran accessibles, estaran a punt per a que qualsevol discapacitat pugui accedir a ells sense tindre cap barrera arquitectònica. I ampliarem el centre de la tercera edat i tantes coses que en manera de benestar social portem al nostre programa i que, com vos he dit, això seria molt llarg denunciar. Mireu, vos convido a descarregar el programa. En aquests programetes que n'hi ha fora, detrás n'hi ha un codi QR, que és així molt modern, d'on podeu fer-li una foto i vos portarà a la pàgina web. Però també des de la pàgina web de xaromiralles.es o des del Partit Socialista vos podeu descarregar el programa en valencià o en castellà per a veure totes les mesures que volem implantar. Però una altra cosa que volia dir és que ara fa uns dies hem criticat molt el Partit Popular, però també volia parlar d'alguns altres partits que ara sorgeixen i que se posen les banderes de l'esquerra. Mireu, ara fa pocs dies, el senyor d'Esquerra, que ara han pactat en Compromís i que fa 4 anys va dir que eren un partit franquícia perquè igual pactaven en el PP, que pactaven el PSOE, que governen en altres partits, este senyor ara se posa la bandera de l'esquerra i dubta de que nosaltres poguéssim pactar després del dia 24 en ells, dient que ells són la verdadera esquerra. Mire, senyor Barberà, vaig a dir el nom. A nosaltres de lliçons de socialisme i d'esquerra, ni una. Perquè nosaltres... Nosaltres som un partit amb 150 anys d'història i totes les polítiques progressistes que s'han portat a terme a l'estat espanyol i a la Comunitat Valenciana són gràcies al Partit Socialista. Totes, totes. No s'ha mogut mai gràcies a aquests ara partits emergents que igual són en una legislatura són de dretes, però en una altra legislatura pacten amb l'esquerra i són d'esquerra. Però senyors estos d'esquerra, resulta que a Catalunya estan en ciu, que són beatos i de dretes. I aquí doncs volen vindre a donar lliçons de lo que és l'esquerra. No, a nosaltres no. A nosaltres de lliçons de polítiques socials i de polítiques d'esquerra, ni una. Perquè nosaltres hem aprovat lleis importantíssimes, com és la llei de l'educació universal, la llei de la sanitat universal, la llei de l'avortament, la llei de la dependència, la llei d'igualtat. Totes les lleis grans progressistes les ha fet el Partit Socialista quan ha estat al govern. I aquestes lleis són lleis que se fan per un partit d'esquerra, per un partit que vol la igualtat entre les persones i que quan després governa el Partit Popular desarregla tot això i resulta que la igualtat és on està en nivells més diferenciats. La desigualtat que crea el Partit Popular és la desigualtat que el Partit Socialista ha d'arreglar quan governa, perquè des de les polítiques d'igualtat és quan, des de luego, serem tots més lliures i més socialistes. I després d'això, ja pràcticament no me queda res. Una altra coseta. Mireu, i acabo. En aquestes eleccions se presenten 8 candidatures a Benicarló. Crec que és el rècord, no sé si havia hagut alguna altres eleccions municipals on s'havien pogut presentar 8 candidatures. D'aquestes 8 candidatures, 5 són d'esquerres. La dispersió del vot de l'esquerra pot fer que el Partit Popular tingui 2 concejals més. I des d'aquí ho vull dir, per a que ho diguéssiu pel poble, per a que ho diguéssiu. La gent ha de saber qui és l'alternativa,
Qui és l'alternativa? I l'alternativa és el Partit Socialista. Però per què som l'alternativa real al Partit Popular? Perquè tenim experiència, perquè tenim equipo i perquè tenim programa. No un programa electoral, tenim un programa de govern. I com tenim un programa de govern, som realment l'alternativa al Partit Popular. Si volem que després de 22 anys hi hagi un canvi a Benicarló, nosaltres hem de liderar este canvi i necessitem una majoria prou ampla per governar. I des d'aquí ho dic, tots aquests partits ara emergents que apareixen i que es posen la bandera de l'esquerra i la bandera de solucionar Benicarló, jo, des de luego, els dic que si hi ha un partit que representa l'alternativa a Benicarló, este és el Partit Socialista. Moltes gràcies. Gràcies. M'havia fet un guió, però com no he mirat res, potser m'he deixat alguna cosa, però bueno, penso que ho he explicat tot el que volia explicar. I ara, com vos he dit, per acabar, posarem les tomes falses del vídeo que heu vist antes, perquè, clar, no som professionals i és divertit. És divertit i volem que veiéssiu el making of del nostre vídeo de campanya. Així és que vos convido a veure'l i a riure una miqueta, perquè tot no ha de ser... Exactament. Provant els seus objectius amb esforç propi. Vota per l'educació. Què hi ha tret ahir? Vota per la pesca i l'agricultura. Vota pel turisme, el comerç i la cultura. Supongo que lo han dicho representantes de la reactivació econòmica. Vota per la reactivació econòmica. Per a un benestar social per a tots. Vota. Però mira, No te miro, te veig aquí. tu saps que mira tot. Vota per el benestar social. I si no me faig, deixes que s'està mirant. Me passo jo, diguem que fem. Sí, te lo que gira. I jo que miro la càmera del mòbil, no? Vota per les nostres festes, costums i tradicions. Són la nostra senya d'unit. Senya d'identitat. Identitat. Vota per l'ocupació. Vota pel Partit Socialista. Te veig a tu. Vota per Benicarló. Vota pel Partit Socialista. Que torna a veure tu. Però és que no els entusiastes sinó els que no tenen cap. Tu tens una idea de per foto? Jo, Xavi. Espera, que jo ho dic. Vota, Xavi. Vale. Però al mòbil, com s'ho veus? No sé si t'ha agradat, esto. Sí, que està Me ha agradat que vostè no tens tots els dies que aquí te l'esteu.